Bravo. Sí, señor. Que son unos nazis. No los pongáis, que es que contamina. Contamina. Música contamina. Música contamina. Música contamina. Yo no he pegado a nadie, ¿eh? A mí me han agredido. A mí me han agredido por un plazo. Jo, per treure llaços... Escolta, doncs tu els que portem una roba groga, què passem, doncs? Això també és una cosa, un delicte, i a tu què? Ah, sí, eh? Sí, m'està molestant, és la via pública. I què et sembla? Per què és la via pública? A Espanya no hi ha presos polítics, això és mentira! Això és mentira! I això m'ofèn molt! Això vostè és un feixista! Vostè és un feixista! Tu ets un nazi! Volen això, no els hi fotem! A mi el vermell també. Doncs mira, amb molt orgull. Posa't el que vulguis tu a sobre teu, però no m'ho puestos tu. La llibertat. Què passa amb el groc? Què passa amb el groc? Això imagina que són vermells. No s'agradarien? M'és igual. Jo no els trauria. Perdona. No. Que no són de 2 milions, coño. Que no són de 2 milions. No són ni la meitat. Así te realizas, us agrada provocar, no? Us agrada provocar. La democràcia. Democràcia no, democràcia no. Democràcia, si jo vull portar un llaç, el puc portar. Me acaban de... Això és democràcia. Me acaban de agredir. ¿Vale? La democràcia és poder fer el que jo vull. Echa el paro del nazi, tu. Echa el paro del nazi. Echa el paro del nazi, aquest. No echa el paro. Jo passava per aquí. Jo passava per aquí. No, tu ets el feixista. Tu ets el feixista. Però per què els traieu? Per què els traieu? Jo passava per aquí Pues segueix caminant. i me sap greu. Pallasso, tu què et penses que és per arrencar coses que ha posat la gent? Què et penses que és? Via pública, que és casa teva. Què estàs fent? Pallasso, gordo. Que no veus que ets un acomplexat? Acomplexat! Acomplexat! Ja està en el teu país! Acomplexat! Vale? Fot el cap de Mira el gordo! Deixi'ls! Deixi'ls! Què fa aquest osso per aquí? Acomplexat! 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 Ah, bravo! Vés a casa teva! Vés-te a la mà! Sobre què s'ha pensat aquesta... Veus al fora! Eres demasiado joven para saber. Mira, la pañolita, la pañolita. Ves grabando. Mira, aquí yo. Provocas. Ciudadana, no provoques. Estudiants en España. Es igual, ciudadana, no provocas. Perdona, tu partido no te admite. El nazi és vostè. El nazi és vostè. El seu pare ja està content. No, esto es lo que te gusta, mira, guapa. Me encantas, eres bonita. Franco mató a 200 personas. Usted es muy estúpido. Te sientes alguien, todo el año no eres nada. Y hoy te sientes alguien. ¿Por dónde has pasado? No us deixes a casa teva. No et deixis provocar. Ben filmat, Deixeu-lo! Què feu, tabarnios? Amb el Boadella, no? Aquell que anava de llibertat d'expressió. Deixeu-lo! Vés-te al teu país. Provocador! Torneu-vos a pensar. No sabeu ni si... Eso es libertad de expresión. Això,
us falta a vosaltres llibertat. No la teniu lligada. Oriol Junqueras l'han castigat 15 dies sense sortir al pati.